Bona vesprada, avui és dimarts 17 de setembre. Repassarem les imatges del cap de setmana de festes. Comencem primer fent una ullada al sumari. El col·lectiu Pense Pensions Dignes reprèn les concentracions setmanals a la plaça de l'Ajuntament. Divendres passat van començar de nou, després de l'aturada estiuenca. Pense Pensions Dignes és un col·lectiu de pensionistes reivindicatiu i transversal que no sols pretén lluitar per unes pensions dignes, sinó també formar part i d'alguna manera cooperar de forma activa en la vida del poble. A Sueca, este col·lectiu pretén ser també partícip d'una ciutat saludable, inclusiva i igualitària. A Sueca, com tots els divendres, però a banda de xerrades que farem, que ja ho anunciarem, per exemple, a València la coordinadora fa una manifestació el proper dia 20, que també demana a tota la gent de Sueca que es vulgui sumar a les 6:30 en la plaça de l'Ajuntament de València. Comença la manifestació i acaba a les Corts. I després, el 16 d'octubre, hi ha una manifestació a Madrid, des de la Porta del Sol a la Porta de les Corts, per, evidentment, no nosaltres la coordinadora, sinó totes les plataformes que estem lligades a la coordinadora i que, per tant, anirem a Madrid. De fet, hi ha gent, companys de la coordinadora de Ronda, que anirà a peu, que comencen un mes abans la caminada per arribar aquest dia a les 10:30 a Madrid, i gent també companys i companyes de Bilbao que també aniran a peu i que comencen en el mes d'octubre, a final de setembre, per arribar a temps allí. A banda de demanar pensions dignes, continuen demanant la derogació de la reforma de les pensions, ja que si entra en vigor, tal i com està prevista, una persona que es jubile segons la nova llei cobrarà un 25% menys del que cobraria si es jubila avui. Una altra de les reivindicacions és tornar a les jubilacions als 65 anys. Pensem que si has treballat 30-35 anys, jo crec que dret hi ha, i a més ha de deixar lloc a la gent jove. Per tant, tornar a 65 anys. El salari mínim, totes les pensions que estan per baix, mínimes, arribar, com diu la Carta Europea, a 1.080 euros i equiparar-les amb el salari mínim. Ja sé que no és d'avui per a demà, però anar fent pujades progressives. La bretxa de les pensions, que també vaig a desapareixent, perquè ja sabem tots el que passa quan les dones han treballat, que no han pogut, potser, treballar tot el dia i, per tant, no tenen tants anys cotitzats. Quan es queden vídues, ja sabem també el que passa, que cobren actualment com el 60%, tot això ha de desaparèixer, o sigui, s'ha d'arribar a que realment siga unes pensions dignes, una vellesa o vellea digna. El col·lectiu es reuneix tots els divendres a les 11 del matí a la plaça de l'Ajuntament.